El municipal de Sant Joan de les Abadesses rebia dissabte el derbi del Ripollès. El conjunt local, l'abadesenc, s'enfrontava al Club de Futbol Ripoll. Es tracta d'una rivalitat històrica que no deixa indiferent a ningú, i el poble de Sant Joan, així com l'afició visitant, no s'ho va voler perdre. En una primera part ensopida, cap dels dos equips va trobar el camí del gol. Molta intensitat, molta rivalitat, però no hi havia manera d'arribar a la porteria contrària. Va ser l'abadesenc qui més ho va intentar en aquest primer acte, però sense sort. Al descans tot seguia igual, amb 0-0 al marcador. A la segona meitat els dos equips van sortir decidits a guanyar els 3 punts, però això sí, cap dels dos volia perdre. Bona prova d'això és la gran defensa que van realitzar els dos conjunts. Semblava que aquest derbi es podia acabar sense gols, fins a aquesta acció. Després de la falta, l'àrbitre assenyala penal per mans dins l'àrea. Els jugadors visitants protestaven, però l'acció és clara. Gainza va ser l'encarregat de llançar el penal, i no es va posar nerviós. Cama esquerra i gol. El marcador ja no es mouria i va ser l'abadesenc qui es va endur els 3 punts. L'entrenador visitant, Toni García, lamentava al final del partit la derrota del seu equip. És un partit intens, un partit amb oportunitats per tots dos equips. Tenim clar que qui marqués poder s'emportaria el derbi, que tampoc ens esperàvem que fos per un penal amb unes mans a falta de 8 minuts. Però tant podia ser un com l'altre que s'emportés el partit, que és un derbi, tots els derbis aquí a Sant Joan solen ser de la mateixa manera, amb una intensitat elevada i un partit divertit per la gent i 3 punts menys que no han sumat. Estic molt lluny, a mi m'agafa molt lluny, però si l'ha tocat amb la mà és penal i si ha estat així, al final són els 3 punts el que valen, si ha estat penal o ha estat penal, però jo diria que sí. Al principi, just abans l'abadesenc per l'ha ficat a dintre. El debutant entrenador local, Isidre Darnés, content després de la victòria del seu equip, però encara assegura amb moltes coses a treballar. Ja us he comentat abans, he arribat aquesta setmana, he fet 2 entrenaments, he intentat explicar una mica la meva filosofia, les meves idees, i a partir d'aquí són els jugadors que viuen un derbi, és un partit molt igualat, molt complicat, que porta un bon equip, i té la sort de fer el gol i portar els 3 punts. Parlaré amb els jugadors, felicitar-los i corregir coses, perquè això, lògicament, embullat perquè queda molta guerra. El públic local s'ho va passar d'allò més bé, i és que ahir a Sant Joan de les Abadesses tot va sortir rodó. Sí, el Ripollès, un dels derbis clàssics de tota la història, és l'Abadesenc-Ripoll, els dos equips històrics del Ripollès, i avui hem viscut un derbi, típic derbi, amb joc molt trebat, sobretot la primera part potser s'ha vist més bon joc, jo crec que l'Abadesenc ha tingut ocasions, el Ripoll també ha desplegat el seu joc, i bé, la segona part potser ha sigut un joc no tan vistós pel públic, però al final hem pogut portar els 3 punts amb la consecució d'un penal. Felicitant-se perquè ha sigut un derbi net, un derbi disputat, ha fet bon temps, la gent ha pogut disfrutar. Un derbi històric del Ripollès que ahir va tenir un guanyador.